El Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet ha obert avui el termini d'inscripció per a la propera tanda de cursos de català del proper trimestre. N'hi ha de diversos nivells i es començaran a impartir el proper mes d'abril. El Consorci per a la Normalització Lingüística ofereix 800 places per aprendre català distribuïdes en 35 cursos que van des del nivell inicial més bàsic fins al de suficiència. El nivell inicial és per a persones que no entenen gens de català ni els saben parlar i després tenim els cursos de bàsics i elementals, que ja són per aprendre a parlar i l'elemental per perfeccionar la parla, és a dir, per adquirir més fluidesa. Després tenim cursos de nivell intermedi i suficiència, que són per aprendre a escriure. D'aquests dos nivells, intermedi i suficiència, els cursos poden ser de modalitat presencial, però també a distància. Eh? A distància, però sempre amb un tutor que fa el seguiment i l'acompanyament del curs. A més, el Consorci també ofereix aquest proper trimestre, en col·laboració amb les biblioteques Tecla Sala i Can Sumarro, dos grups de conversa per guanyar en fluïdesa. Els preus dels cursos depenen del nivell. El curs inicial és gratuït. La resta van dels 13 euros del nivell bàsic fins als 142 dels de suficiència. Es preveuen reduccions de fins al 70% per a jubilats, aturats, famílies nombroses i monoparentals. El termini d'inscripció és obert des d'avui i fins que s'esgotin les places. Les classes començaran el proper 8 d'abril.